El 2026 has començat en un temps marcadament humit al Matarranya. De fet, en el que portem d'any, pràcticament la meitat dels dies han estat passats per aigua. A les pluges de les darreres setmanes s'hi va sumar ahir una lleu nevada a les cotes més altes del sud de la comarca, que va deixar una fina enfarinada. Els pobles que més ho van notar van ser Torredarques, Mont-roig i Penarroja, encara que per carreteres, carrers i teulades la neu en prou feines va arribar a quallar i no va provocar cap incidència destacada. En canvi, a les muntanyes sí que va quedar un finet mantell blanc que va deixar una bonica postal hivernal. Este episodi de neu s'afegeix a un període extraordinàriament plovedor. Entre el mes de desembre de 2025 i el gener d'enguany, algunes estacions meteorològiques del territori han superat els 200 litres de precipitació acumulada. En punts com els Figuerals, a Vall d'Arrorés, s'han registrat prop de 220 litres en només 2 mesos. Una situació que s'ha notat clarament als embassaments. El pantà de Pena, que abans de Nadal se trobava al 70% de la seva capacitat, supera ara el 87%, en més de 15,5 hectòmetres cúbics d'aigua. Per tant, reserves suficients per a fer front la campanya de reg de l'estiu. I tot apunta que aquesta situació d'inestabilitat en pluges freqüents i el pas continu de borrasques encara s'allargarà uns quants dies més. De cara a la setmana que ve, les previsions ja anuncien l'arribada de noves pertorbacions que tornaran a travessar el nostre territori, acompanyades de més pluges que continuaran sumant litros als registres d'este 2026.